pentagrama, partitura, silenci, expressió, notes, clau de sol... Molt bona vesprada. El que acaba de dir són alguns dels conceptes que són unes pistes del que anem a parlar avui quan arriba el test de magazín a Telesafor. Estem així de meravella, ben còmodes, en l'hotel RH Bairén, de primera línia de la platja de Gandia. Sí, anem a parlar de música, anem a parlar de bandes de música, de l'activitat de qualitat que és referent en la nostra comarca, en la Safor Valldigna, perquè ens agrada la música i ens agrada reconèixer la tasca que realitzen els músics que formen part de les diferents bandes de música. Bandes de música que estan representades en la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. I anem a parlar d'aquestes qüestions amb la persona que s'acompanya, la nostra convidada, que és la presidenta comarcal de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, Cristina Forner. Cristina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, parlem de música, parlem de bandes de música, i abans d'entrar un poc en matèria, bueno, he dit que eres presidenta perquè el currículum d'esta xica és més llarg, perquè a banda de presidenta comarcal de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, eres membre de la Junta Directiva d'esta federació, responsable de tres projectes que anirem parlant al llarg del programa, i a més, directora del Centre d'Estudis de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Però anem per parts. En l'àmbit comarcal, mantenim aquest nivell de qualitat, les bandes de la música continuen sent referents en el conjunt de la Comunitat Valenciana? Les bandes de música de la Safor, les societats musicals, són 32 concretament les que estan escrites a la nostra comarca Safor Valldigna, i sí, som un referent en quant a qualitat, quantitat i en quant a prestigi, inclús internacional. Internacional, perquè ja hi estan bandes de música que van a diferents parts del món a participar en projectes, concerts, congressos, representant a la nostra comarca, no? A la nostra comarca en concret. Ara ha eixit un projecte que ha llançat la federació, de fet es va tancar ahir, i era una banda que havia de representar a la Comunitat Valenciana, que havia de viatjar a Paipa el proper mes de setembre i que en breu se sabrà si som alguna de les societats musicals de la nostra comarca que hem participat. Pues creuarem els dits perquè així siga. Anem a parlar d'aquesta activitat, però abans una novetat important, m'ho comentaves abans de començar l'entrevista, que s'ha creat la banda Jove Sinfònica. Correcte, sí. En Bankia, mitjançant un projecte, va llançar la idea de que 10 societats, 10 comarques presentaren un projecte a la federació per fer una banda jove sinfònica comarcal. Nosaltres, la comarca Safor Valldigna, vam ser una d'aixes 10 comarques que vam llançar el projecte i que mos se va recolzar. I sí, el dia 23 de juny va ser el primer concert de la nostra banda sinfònica i va tindre molt d'èxit. De fet, van participar 80 xiquets i xiquetes entre 12 i 18 anys i, com he dit, ha sigut un èxit perquè hi han eixit bolos. Ara en agost anirem a participar a un concert a Beniarjó i un poc més endavant participarem en un ací a Gandia. Han sigut els ajuntaments dels respectius pobles que s'han interessat per l'activitat. Cristina, estem parlant de banda jove sinfònica. Correcte. Per a la gent que no ho sàpiga realment, això de sinfònica, quina diferència suposa? Una banda sinfònica és aquella que té representació de la part de la corda dins de la banda. Correcte. Perfecte, si ho deixem tot ben clar. Bueno, no és que jo sigui un expert tampoc en el món de la música. També important, en setembre, una fita important, el dia 15 de setembre, està previst celebrar en una trobada anual i en l'àmbit comarcal, i enguany, el pròxim 15 de setembre, serà a Daimús. Esteu encara preparant-ho o sí, massa pronta per a que estigui ja tancat? No? No està tancat, però quasi que sí. Participaran, si pot ser, les 32 societats musicals escrites a la comarca, i es tracta d'això, de reunir-nos tots i totes i fer una activitat conjunta. En aquest cas, quan acabem tots el passacarrer que farem, ens trobarem a una plaça del poble de Daimús i allí interpretarem el passadoble Daimús, que l'ha escrit un xic del mateix poble, i a continuació es farà un dinar de germanor en el que estan convidats i convidades tots els socis i sòcies de les societats musicals, a més dels músics i dels directius. Ha sigut un patrocini d'Arròs La Fallera que convida tot el món a aquesta paella gegant.
exacte, la paella no podria faltar, paella i banda de música, una combinació perfecta, no? Una combinació perfecta, sí, sí. Una coseta, Cristina, també hem de parlar de en octubre, això serà el 15 de setembre, i en octubre és el moment de reconèixer l'aportació, l'esforç, pues el treball, no?, de companys, companyes, d'entitats. Estem parlant dels Premis Hermes que se celebren el pròxim mes d'octubre. Recordem, què és el que es valora en aquests premis? Enguany tenen un caire diferent també. Al ser una direcció nova de la comarca, hem intentat canviar algunes coses, sempre per tal de millorar-les i per tal d'atraure a quanta més gent possible millor. Perquè les bandes de música no seríem res tampoc sense la gent que ve a veure-mos, sense la gent que es recolza, no només institucions públiques, sinó també institucions privades. Llavors hem intentat canviar un poquet la manera d'enfocar els premis i la manera també de que no siguin sempre els premis a directius, que estan molt bé perquè els premis a directius són premis mereixedors, perquè les persones que treballem per a la federació i per a les societats musicals mai treballem remuneradament, sempre ho fem altruistament i perquè ens agrada, i això està molt bé reconèixer-ho, però també les entitats privades i públiques que ens recolzen també volem, donar... Ese detall. Correcte, correcte. Ah, perquè és obrir, no?, els premis a l'exterior. Sí. Obrir-los, molt bé, aquesta seria la paraula, sí, molt bé. I parlant de premis, això són els Premis Hermes, anem a ampliar el territori, anem a l'àmbit autonòmic, perquè ahir n'hi ha uns altres premis, que són els Premis Euterpe, que és al voltant del 9 d'octubre, no? Correcte, els Premis Euterpe són a nivell de Comunitat Valenciana i els otorga la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. En la edició del 2018 van hi haure una novetat, que era el Premi Euterpe a la igualtat de gènere. I aquest premi el vam rebre un grup de xiques, tres xiques i jo, per un treball d'investigació que estem fent de les dones i bandes, que ha desenvolupat en una exposició fotogràfica que va itinerant arreu del territori de la Comunitat Valenciana. Interessant, ara parlarem d'aquesta qüestió de les dones, perquè n'hi ha qüestions importants, però si els sembla, abans anem a disfrutar, no?, d'un poquet d'alguna actuació musical. Què ens has portat, a veure? Pues seria interessant veure la primera actuació de la banda sinfònica jove de la comarca Safor Valldigna, sota la direcció d'Andrés Valero Castells, que és un prestigiós director, compositor i músic de valencià, i que també vam tindre la sort, a banda de que mos dirigira, de poder interpretar una de les seues obres, que és Alférez Andrés Cortés. Amb tots vostès? La banda sinfònica jove de la Safor Valldigna. Endavant. Thank you.
Ahí estaba la actuación de la banda Jove Sinfónica en l'àmbit de la Safor Baidina. I estem, recordem, amb Cristina Fornet, que és presidenta comarcal de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. Però comentàvem abans, Cristina, que tu també eres membre de la Junta Directiva de la Federació en l'àmbit autonòmic, responsable de tres projectes. Un d'ells, Centre d'Estudis, eres la seva directora. Realment, quina és la tasca, la línia de treball del Centre d'Estudis? El Centre d'Estudis el que fa és proporcionar una sèrie de formacions al professorat de les escoles de música, als directius, als administratius de les societats musicals. És donar un ventall, sempre amb titulació homologada per la Conselleria d'Educació, i donar aquest ventall que, si no fos per el Centre d'Estudis de la Federació, no tindria en cap altre lloc. Perquè movem a uns 60.000 alumnes que pertanyen a escoles de música de la Federació de Societats Musicals Federades, a uns 200.000 socis i sòcies, la qual cosa vol dir que d'ahir ixen els directius i les directives de cada societat musical. Som 553 societats musicals federades en la Comunitat Valenciana, la qual cosa vol dir que manegem a moltíssima gent i té una repercussió social el tema de la federació important. La federació ha d'existir sí o sí. Sí, és precís, és precís. Important la tasca que desenvolupeu. Centre d'Estudis, però després també responsable d'altres dos projectes. Ja has fet menció abans d'aquesta exposició Fotografia, Bandes i Dones. És una exposició itinerant, no? Aquells ajuntaments, a través de les societats musicals, de les bandes, poden dur aquesta exposició a la seva localitat. Una exposició important, no? Correcte, sí. Per exemple, esta setmana passada, i estarà fins al mes de setembre, va ser inaugurada a ASPE l'exposició fotogràfica. Una de les tres societats musicals d'ASPE ens la va demanar, i mitjançant el seu ajuntament, l'ajuda del seu ajuntament i esta societat musical, la federació va emportar allí a ASPE l'exposició fotogràfica. Hi ha que dir que n'hi ha fotografies de la nostra comarca, de la Safor Baidina. Les primeres dones, així en quantitat, que van entrar a una banda de música va ser a l'any 81, i va ser en concret la banda de música de Bellreguard. És una qüestió interessant, no?, que no s'havia mai parat atenció des de la federació, no? De fet, per això crec que un poc esta tasca teua és la que t'ha dut a rebre ese premi Euterpe en la passada edició. Però és una tasca important, suposa que molta satisfacció en treballar i investigar aquest aspecte. Sí, sí, el trobes en coses molt curioses, com xiquetes que, per exemple, havien d'estudiar música d'amagades, o xiquetes que parlen dels anys 70-80, o xiquetes que havien d'estudiar any rere any el mateix mètode i no avançaven, i veien que els seus companys del costat ja estaven pel llibre segon, pel llibre tercer, i elles tornaven al llibre primer. Són dades curioses de gent que hem pogut anar trobant arreu de la Comunitat Valenciana que això que ens ha manifestat. De totes formes, n'hi ha que dir que ací a la Safor tenim la sort de que mai hem estat les dones menysprejades en l'àmbit musical, i esperem que continuem en aquest camí. De fet, ací a la Safor ja tenim bandes que són dirigides per dones. Ja està normalitzant-se una cosa que evidentment era normal. Clar, seguint en aquest aspecte de la relació de les bandes de música, de la música, les dones, de fet, aquest tercer projecte, estem parlant del Centre d'Estudis, l'exposició fotogràfica Bandes i Dones, una exposició ambulant. N'hi ha una tercera línia, un tercer projecte, que tu, com a membre de la Junta Directiva de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, eres responsable, que estem parlant de la banda de dones. Correcte. El 2015 va ser la primera edició d'aquesta convocatòria, i es va decidir, per tal de fomentar el paper de la dona en el món musical, de crear una banda de dones. Una banda de dones formada per dones, dirigida per dones, tot el que va des del moment en què comença la convocatòria fins que es fa el concert, tot fet per dones. Està molt bé, és una convocatòria que
unes 200 dones tots els anys demanen de formar-hi part, que evidentment 200 no tenim pressupost per a tanta gent, però sí que sobre la 80ena de persones, de dones, són les que ocupen aquesta banda sinfònica de dones que any rere any és la convocatòria. En breu, estigueu atentes, que en breu va eixir la del 2020. Això pot anar a més, no? Perquè això no s'ha fet més que començar i és un aspecte que es pot potenciar encara més des de la federació. Sí, sí, es pot potenciar i està potenciant-se. De fet, cada any tenim un poquet més de pressupost, un poquet més de participació des d'entitats i, de fet, enguany tenim també des d'altres comunitats autònomes que ens han demanat el poder anar a actuar allí i poder ensenyar tot allò que és el posar de manifest el paper de la dona en el món musical. Cristina, jo he dit abans que portes uns 8 mesos com a presidenta comarcal de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. 8 mesos, el balanç que faries d'aquests 8 mesos com a responsable representant comarcal seria positiu, però suposa que molt de treball per fer. Sí, sí, és molt positiu, com tu dius, però hi ha molta feina, molta tasca i moltes vegades no és fàcil aquesta tasca. Tinc la sort de que les societats musicals que formen la Safor Valldigna estan ajudant-me i jo ajudant-les a elles a poder-ho portar tot endavant i esperem que continuem així i espero també que es posi de manifest això el dia de la trobada de... el dia de la trobada de bandes de música a Daimús i el dia de l'entrega de premis Euterpes i Gala de la Música de la Safor Valldigna en Miramar el proper octubre. Perfecte. Cristina Fornet, hem de posar el punt final. Moltes gràcies per acompanyar-nos, per compartir totes aquestes inquietuds, aquestes línies de treball i per parlar-nos de música. Moltes gràcies a vosaltres. Bueno, i si els sembla, ja que estem parlant de la banda de dones, anem a acomiadar-nos, a posar el punt final a aquest test de magazine així a Telesafor, en part de l'actuació de la banda de dones de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana en el Palau de la Música el passat el dia 9 de març, sota la direcció de Marita Primo. Amb notes musicals posem el punt i final. Gràcies per la seva atenció.
Bé, avui hem vingut a parlar de l'arbust més vistent, més elegant, més acolorit des que tenim a la nostra comarca. És un arbust que pot arribar a medir fins a 5 metres d'alçada, propi de rius i barrancs. Li agrada tindre l'aigua a tocar, que la capa freàtica estiga certament pròxima. No és un altre que el baladre, de nom científic Nerium oleander. És un arbre que floreix, un arbust, més ben dit, sempre verd, sempre té la fulla verda, un verd també vistós, un verd bastant fosc, i és un arbre que floreix al llarg de tot l'estiu d'una manera esplèndida, no? És d'una generositat en la seva florida molt gran. Per això és un arbre que s'utilitza, que a més de tindre-lo en abundància en la majoria de barrancs de la comarca i en els rius, és un arbust que s'utilitza bastant en jardineria com a arbust exemplar o sobretot per a fer bardisses. És un arbust que també s'ha gastat molt en la construcció de carreteres, sobretot a les mitjanes i a les marges de les carreteres, amb la idea de que per ser un arbust flexible però pot frenar les eixides d'algun vehicle i fent que el dany siguin menors. És un arbust, diguem-ne, que té la tradició de ser un arbust tòxic, i en veritat ho és. És una planta bastant verinosa i que pot causar la mort si algú ingereix part de les seues fulles o les flors. Cosa bastant difícil perquè és d'un tast molt amarg, els animals fugen d'ell i les persones pues, també, a no ser que sigui d'una manera molt accidental, ens podem intoxicar amb aquesta planta, tot i que la tradició... Les persones de la meva edat, quan eren xiquets, pues sempre els pares i els iaios deien no pues acosteu al baladre, no toqueu el baladre, que és molt verinós i que us morireu. Això és una cosa, diguem-ne, una exageració típica dels valencians també. Però bueno, la idea és que proposem el baladre, que continuï conreant-se en els jardins, també en les bardisses, en els horts, sobretot els horts ecològics, perquè a més és un arbre, un arbust, que té un poll, un pulgó típic d'ell mateix, i el que permet és que diferents insectes predadors que atacarien els polls de les nostres collites es refugien en el baladre en la temporada que no hi ha cultius en l'hort. Per tant, és com un reservori de predadors útils per a l'agricultura ecològica. Per això proposem això, que continuï conreant-se, i si qualsevol persona vol tindre un baladre en casa, és una cosa bastant senzilla, simplement hauríem de fer ús d'unes tisoretes, tallar una branqueta
semitendre, normalment per baix d'un nuc, eliminar o retallar una miqueta les fulles i simplement d'esta manera fer un esqueix, colgar el que seria el primer nuc en un substrat adequat, que tinga certa humitat, i deixar-lo que arreli. Una vegada arreli, rebrotarà i ja tindrem un petit baladret que podrem utilitzar pues, a la terrassa, en una maceta, una jardinera, o el podem portar a l'hort, o el podem plantar en el jardí on vinguem. També una de les maneres és a través de lo que són les llavors. Les llavors en estiu no estan encara madures, l'arbust fa aquesta vaina i dins de la vaina, perquè ja desembre-gener comença a obrir-se i dins està ple de llavors, hi ha centenars de llavors, la majoria dels quals si les sembrem pues, germinen també d'una manera senzilla. Vol dir això que tindre baladre sense anar a comprar-los una cosa bastant fàcil de realitzar i barata. Per això proposem que la gent conegui el baladre, que no li tinga por i que el podem plantar a casa com una planta molt, molt ornamental, molt vistosa i molt nostra alhora.